Quan te poses a festejar, pues, clar, t'has de conèixer un poquet. Sempre no, però també hi ha que donar-li temps a aquesta persona i estar pendent i tindre-lo present en tot, en general. Bé, això és amor pur. Això és amor pur. Quan uno té amor d'una persona, pues és veure la felicitat d'ella. La felicitat d'uno és la felicitat de l'altre. Tan principal no, però majoritàriament sí. No, jo crec que té que ser important, però si tu tens altres coses que fer o no deixar-ho tot per aquesta persona, perquè està clar que ara mateixa pues, la vols i tot, però després pot canviar. I bueno, no crec que sigui el més important de tot. I si aquesta persona la vol, li dedicarà moltíssim temps. Jo penso que està molt bé voler algú i això, però el més important realment eres tu, perquè no tan important l'altra persona, que sí que és, perquè també li tens que donar importància, però no tot, també te tens que centrar en altres coses que a tu t'agraden. Sí, que sol passar, sí, claro, que sol passar. Quan tu vols molt d'algú, no penses mai en el mal, sempre penses en el bo, en la part bona. Però després, quan a mi te'l deixes o quan tens una discussió i dius, ostres, és que no m'he donat compte de lo mal que podia arribar a sentir. La veritat és que quan estàs enamorat d'una persona o vols una persona, li dispenses moltíssimes coses que a unes altres persones no se les dispensaries. Sí, primer jo crec que sí, després, claro, quan vas agarrant confiança i tot això, sí que veus els defectes de l'altra persona, però quan algú està dins d'una relació, òbviament si vol molt a l'altra persona, pues al final tot el que fa és bo i tot el que té i... Sobretot això, jo crec que al principi vols tant que a tu mateixa te cegues, no saps realment l'altra persona. Vull dir, els seus defectes, i jo crec que això ho veus sobretot quan te'l deixes, comences a veure el mal de la persona, només quan estàs en ella, que és quan més idealitzada la tens. Home, clar, per mig dels anys vas... Però avui no s'aguanten res. I antes sí, les dones érem com si fórem esclaves dels homes. Sí, l'amor és cego. I l'amor té molt bona entrada i molt mala eixida. I això causa el que tot ho veges bonico. Se donarà compte la persona després. Pues jo crec que no, perquè ara anem molta pressa sempre i primer és tot molt bonico, però després està clar que tot s'acaba, crec jo. Pues jo el que crec que en aquest moment que està dient-ho, ho sent. I com ho sent, diu el que sent. I diu la veritat de lo que sent, tot això. Després les circumstàncies canvien. No sé, jo crec que tot no es fa sempre, realment. Pot ser que sí, que acabi bé la cosa, però no sé. N'hi hauria que veure la situació. Antes sí, la dona encara que sofria, perquè l'home no era tant com vosaltres ara, pues, però mira, se tenien que aguantar. Home, de moment ho fas, però a modo que va transcorrent la vida, se canvia de diferents facetes en la vida, no? És que s'acaba molt ràpid, entonces jo no diria això, hasta que no estiguera 100% segura de que això podria durar molts anys o qualsevol cosa. Això és un poc difícil. Creguem que anem a canviar-los, però no. Ni els xamatos tampoc, cada un és com és. I no, però bueno, tinguem un poc de respecte els dos, us a viure bé. Jo crec que no deurien canviar a l'altra persona, perquè si t'ha agradat una persona per com és, te té que agradar per alguna cosa, no sempre te té que entrar primer per els ulls i ja tot el que no importa.
Sí, intentar fer-li veure les coses males que pues, pot tindre un canvi a millor. Sí, que sol passar, sí. Sí que sol passar. Que creus que a ell li agrada beure o li agrada fumar i tu vols canviar-lo. Cosa molt difícil, a més. Pues si tu fas el sacrifici a gust, a mi me pareix de fer-lo, perquè si tu sí que vols anar en la persona i tot, pues bé, però si sacrificar-te te resulta no és el que tu vols realment, perquè si tu te vols quedar així i tentes canar, pues no ho faig, saps? És que, no sé, vull dir, és complicat perquè si tu tens una carrera ja idealitzada de sempre, tota la vida, pues després canviar-la només per una persona que potser al final ni resulta o el que siga, no ho faria, però si és una cosa que no tens clara, una cosa que dius, bueno, potser no té futur el que vull estudiar o el que siga, entonces potser sí que m'ho pensaria. No pensàvem tant en el dia de demà, per lo menos jo quan estudiava. Crec que jo no ho faria. Jo no ho faria. Si és un sacrifici, no se deu fer, però si és una voluntat, sí que pot fer-se. Pues perquè l'altra persona te té que entendre, si tu vols anar-te'n a algun altre lloc a fer una carrera o el que siga, l'altra persona te té que entendre. Jo estar junt me pareix molt fer a les parelles, perquè és bonico per als dos, no? Això és estupendo avui en dia, no? Això, però nosaltres anàvem al cine i venia la cunyau, venia la sogra, no te'n deixaven anar al cine a la núvia, soles, no? Era molt diferent, eh? Pense que tot junt, al final no, a mi no m'agrada. Jo, a veure, sí que s'han de fer coses junts, perquè si vas estar en una relació és per estar en l'altra persona també, però no tot fer-ho junts, perquè al final si no se separeu acabaràs avorrint a l'altra persona. Pues que això va en el temperament de les persones. Hi ha parella que ell accepta que ella pugui anar-se'n amb les amigues i al revés també, però hi ha parella que siga ell o ella és més absorbent i tot això no li ve bé. Devia anar puestos, això que ella se'n va a Bacallà i ell se'n va a Bacallà. Jo crec que això en la meva època no ha passat. Quan tenen que anar un va a la corda va al poal. Està bé fer coses junts, claro, però també individual, perquè si no, tot el dia te cansaràs, crec jo. No és precís que siga tot el dia. És difícil, és difícil. N'hi ha coses que sí que són passables, òbviament, però això, una infidelitat o molt gran, pues no ho perdonaria. Jo, les meves criances i les meves coses, és que perdonar es deu perdonar tot, fins a la mort. Jo, pues, a veure, si és una cosa molt greu, no, però si és una tonteria, deixes de sempre, pues entonces, bueno, vale, una segona oportunitat se li pot donar a tots. Tot no. Però quina cosa no es pot perdonar? Home, pues, una infidelitat o algo, jo crec que això... Perquè jo crec que si ho fa una vegada ho pot tornar a fer més vegades, i això a tu està fent-te mal, saps? Aquelles coses sí, aquelles no. Això de controlar a una altra persona, crec, per mi, que són cels. I això ja arriba a ser un nivell tòxic que no, això tu no te fa venir res, això n'hi ha que tallar-ho des del principi. Quan te comencen a controlar i tot, no. Pues jo pense que és producte de cels. Pues jo crec que, òbviament, se tenen que preocupar per tu i està bé que se preocupen per tu i que siguin un poc atents, per així dir-ho, però saber-ho tot, en qui estàs, a quina hora te'n vas, on has anat, controlar-te tant, jo crec que ja pot ser un poc tòxic per part de l'altra persona i jo crec que se preocuparen per mi sí que m'agradaria, però que tampoc fora molt controlador.
A veure, jo crec que controlar tot el que fa la teva parella pues, un poquet agobiant. Això és machisme. Això abund molt d'això, Lamentablement, abund molt d'això. No, Ara jo no ho faria, perquè ara les relacions aquestes s'acaben molt pronte. A mi em pareix una normalitat, em pareix bé, em pareix no passa res. Però si és una persona que no, doncs no. No. No, a mi això dels tatuatges i això no m'agrada. Jo no ho faria, però cada un que faci el que vulgui. Si fora més jove, a lo millor sí que ho faria. No la meva parella, sinó els meus fills també. Que siguen com són fins al final. I que foren sincers, perquè la sinceritat és molt important en esta vida. pues jo el consell, lo primer, és no pensar, i no devia de dir la paraula, però sí que la dic, que una parella no deu pensar en el llit, en el llit. En sèrio? Que sí. Deu pensar en el cor, i deu pensar en que si m'agrada o no m'agrada, i si estaria... Fer-se un examen per a veure a la persona. Entonces, ¿Coincidim en la tele? te farás famosa en vez de lo que ya eres.